Bones tardes a tots i totes. Moltes gràcies per donar seguiment en aquesta compareixença, especialment en els mitjans de comunicació, per fer el seguiment des dels seus centres de treball i poder donar cobertura a aquesta informació que es desprendrà de sa mateixa. Compareixo una vegada més, com vam fent ja des que s'ha iniciat aquest estat d'alarma, per donar la informació sobre la situació d'aquesta crisi sanitària que estem vivint a l'illa de Menorca, com a altres territoris d'arreu del nostre estat, però també del món, per explicar en quin context ens trobàvem a la nostra illa, en concret, dins d'aquesta setmana que tancam. Comentar que hem començat una setmana d'una manera especialment dura, marcada per dues variables. Una de caràcter més general, que ha estat la major restricció a l'activitat i a la mobilitat que es va decretar per part del govern central el passat diumenge i que feia que dilluns tots i totes despertéssim amb una incertesa respecte a com havíem d'actuar respecte a aquest decret. I vull agrair la resposta que s'ha tingut per part de tota la societat, especialment per part d'empreses, treballadors i treballadores, en donar resposta a aquest nou decret que suposava aquesta reducció, com dic, d'activitat i de mobilitat. I, com deia, setmana marcada per dues situacions especialment dures. Aquesta més de caràcter general i una més en caràcter de clau menorquina, que ha estat la setmana en la qual hem hagut de lamentar les primeres pèrdues, les primeres defuncions arrel del coronavirus. Comptam ja dia d'avui amb 4 persones que han perdut la vida arrel d'aquesta crisi sanitària i vull aprofitar aquesta compareixença per una vegada més tenir un sentit record i un sentiment de condolència respecte a les famílies, amics d'aquestes persones que, com dic, han perdut la vida durant aquests dies. Dit això, si bé és cert que ha estat una setmana dura i que hem de lamentar les pèrdues d'aquestes persones tan estimades, una dada sens dubte colpidora, no és menys cert que l'escenari global en relació a l'expansió del contagi de la malaltia comença a ser esperançador. Esperançador a nivell d'estat, sembla ser que començam a reduir aquest increment que veiem dia a dia i que la corba comença a ser un poquet menys pronunciada. I en clau de comunitat autònoma mantenim aquesta corba menys pronunciada que hem tingut des del principi gràcies a la bona feina que s'està fent per part de tota la nostra societat. Vam aconseguir tancar ports i aeroports a temps, hem aconseguit contenir dins de la nostra comunitat i la nostra illa en concret a temps aquesta malaltia, però no ens podem relaxar. Com deia, mantenim una corba de contagi menys pronunciada, tant a la nostra comunitat autònoma com en concret a l'illa de Menorca. Quines són les dades que donaven avui oficialment des del sistema de salut en quant a les persones que duem acumulades de positius al llarg de tots aquests dies? Avui comptaven amb un total de 68 persones que en un moment o un altre han donat positiu durant aquests dies en Covid, en coronavirus, i que en aquests moments, d'aquestes 68, n'hi ha 48 que estan sent tractades. D'aquestes 48, n'hi ha 14 d'hospitalitzades, 9 a SAUCI, i 5 a planta i 34 que estan sent ateses a domicili o en els geriàtrics amb la unitat mòbil que està posada a disposició, com bé sabeu, des del principi d'aquesta situació, una en el centre de Silla i una a cada banda dels extrems, a Ponent i a Llevant. La dada positiva, sens dubte, és que respecte a aquestes 48 persones que estan sent tractades, n'hi ha 16 més, fins a arribar en aquestes 68, que són o han estat donades d'alta. Tenim 4 altes més que ahir, seguim amb un nombre positiu d'altes i certament és que, vull reiterar, hem de lamentar 4 pèrdues, 4 sentides pèrdues, però els nombres en global són positius. Això demostra, com venia dient, que entre tots i totes, entre l'esforç que està suposant aquest confinament, aquesta aturada d'activitat per empresaris i per treballadors i treballadores, s'estan fent les coses bé. Però no ens hem de relaxar. El major confinament que ha decretat l'Estat, com veníem demanant ja des de Menorca, des de fa ja més d'una setmana, era i és necessari. I necessitàvem seguir complint amb el mateix, de manera estricta, amb fortalesa, amb tota aquella capacitat que tenim de saber que el que estem fent repercuteix en el benestar dels nostres majors, d'aquells col·lectius més vulnerables en aquesta epidèmia, dels nostres sanitaris que estan a peu del canó, cuidant dels nostres malalts, de les nostres malaltes, humanament i mèdicament,
dels professionals que són serveis essencials i han de seguir fent feina per abastir les nostres necessitats, amb el gest de cada que nostre, de seguir complint mesures d'higiene i de distància quan tenim que sortir per estricta necessitat, tenim cura de la societat en global. Per tant, per favor, no m'ho relaxem, estem complint, som una societat exemplar i us vull donar una vegada més les gràcies per aquesta mostra de solidaritat i de disciplina social, però no és el moment de defallir. Hem de mantenir aquesta contundència, hem de seguir fent feina. Com deia, no mos podem relaxar i quan dic que no mos podem relaxar, els primers que no ho podem fer són els càrrecs públics i les administracions que estem al càrrec de respondre a totes les necessitats que s'estan derivant d'aquesta dura situació. Seguim fent feina de manera constant per donar resposta en primer terme a les necessitats que es deriven de la crisi sanitària, que és la que mos ocupa i preocupa en aquests moments. Seguim coordinant l'arribada de material de protecció sanitari per als professionals, tant del món de la salut com del món social, i ho feim vaig a coordinació amb el govern balear, en el que una vegada més vull donar les gràcies per la feina que estan fent, especialment la Conselleria de Salut, que està duent un ritme ingent de feina per donar resposta a totes les necessitats de totes les illes, entre elles Menorca, i com no en aquesta coordinació que fa de petició de material arrel de les peticions que venen, en el nostre cas, derivades de l'illa de Menorca. En aquest sentit, durant aquesta setmana hem vist com han pogut arribar a Menorca 24.000 mascaretes quirúrgiques, 9.000 mascaretes FFP2, 2.500 monos de protecció i 700 ueres. Per altra banda, durant aquesta setmana hem formalitzat també la comanda de subministrament de protecció sanitària dirigida a col·lectius no sanitaris ni socials. Per tant, a tots aquells col·lectius que fan feina dins de la roda de l'administració pública, policies, protecció civil, persones que fan feina a les deixalleries, etc., que s'ha articulat, com vaig explicar la setmana passada, a través d'un formulari que ens ha facilitat la comunitat autònoma, que està canalitzada a través de les presidències dels diferents consells, en el nostre cas en les de Menorca, lògicament, i que s'ha derivat en els diferents ajuntaments. El retorn d'aquest formulari es va donar en temps i forma, es va derivar novament a govern, que va centralitzar la petició d'aquesta comana a través del centre de comanes de Cibersalut, de Salut. Per tant, aquesta comana ja està feta, seguim procurant que hi hagi material sanitari per tots els nostres professionals. A partir d'aquí i en aquesta línia, seguim fent feina per tal de que si en qualsevol moment existeix un dèficit d'aquest material sanitari oficial, que en aquests moments no es dona, però podria arribar a donar-se, esperem que no sigui cas, però volem estar preparats, hem reformulat també, com ja hem anunciat públicament, el que és el centre o el taller de confecció de material alternatiu a l'oficial. Com sabeu, vam muntar unes instal·lacions en el poliesportiu de Mo i vull tenir un sincer agraïment en primer terme per l'Ajuntament de Mo i pels treballadors que durant la setmana que va estar obert aquest taller van tenir la deferència de tenir una atenció cap a aquest taller, obrir, tancar i tractar perfectament les persones que conformaven el personal d'aquest taller de confecció. Pues aquest taller que vam muntar, arrel de les noves restriccions decretades pel decret del passat diumenge, feia que sorgissin dubtes jurídics de la seva continuïtat. Davant d'aquesta possibilitat i sent conscients que no podien durar en aquests moments, dur amb un ritme de producció molt bo, havien aconseguit confeccionar en poc més de 4 dies 2.015 mascaretes, 1.574 pantalles protectores i, per altra banda, 96 delantals de plàstic per posar damunt les bates dels nostres sanitaris. Per tant, havien de seguir en aquesta línia i el que s'ha fet és derivar a les indústries de calçat que ja col·laboraven des del primer moment amb aquest taller, de manera totalment solidària, aquesta confecció. Llavors, són aquestes indústries, a les quals, una vegada més, els hi vull donar les gràcies en nom de tota la societat menorquina, que estan confeccionant en aquest moment les mascaretes i els delantals, mentre que el Mateu Orfila segueix fent de nivell intern les pantalles. Com dic, no aturam la producció de material alternatiu a l'espera de no haver-lo de fer servir, però estan preparats per si això fos necessari. No baixem la guàrdia, com estic dient, no defallim i seguim fent feina. En l'àrea de benestar social se segueix fent feina amb molt de fronts oberts. Per una banda, en canalitzar els fons que la setmana passada vam posar a disposició dels ajuntaments, com vaig dir, 100.000 euros que s'ampliaven en els convenis que tenim amb els diferents ajuntaments de Silla, que et sumen a 84.000 euros més que han arribat a través de la comunitat autònoma per part d'aquesta partida que venia en nom de l'Estat per destinar a les nostres administracions locals. Per altra banda, les necessitats en matèria de benestar social no cessen, són ingents
i s'està fent feina de les mans des Meteorfila, en primer terme, per cobrir les necessitats de caràcter sociosanitari que puguin derivar de l'obertura d'aquest hotel, que avui s'ha anunciat per part de l'àrea de salut, que finalment serà l'Hotel Carlos III, que compleix amb els requisits que ja complien els altres establiments, com era Sur Menorca, que s'havia anunciat anteriorment, però que, a més, li afegeix una component de proximitat a l'àrea de Moll, per tant, en es mateu fila, que fa que sigui més adient per poder destinar en aquesta infraestructura que pot ser que haguem de master per tractar, com deia, l'àrea de salut, a persones que donin positiu i siguin lleus o persones que hagin estat donades d'alta del coronavirus i no puguin estar confinades a casa seva en condicions òptimes per a les circumstàncies que es determinin. No? Com deia, s'està gestionant per part de l'àrea de benestar social, coordinadament amb es mateu Orfila, la possibilitat de pues, encarregar-nos de contractació de personal sociosanitari, de fer l'atenció més de caràcter psicològic d'aquestes persones, de la part de l'alimentació i poder cobrir, per tant, tot el que es necessiti en aquest nou dispositiu quan es suposi l'obertura del mateix. Donar una vegada més el meu sincer agraïment també en nom de tota la societat menorquina a SOME, com a patronal hotelera que se n'encarrega de fer aquestes gestions amb es mateu Orfila per triar la millor infraestructura a posar a disposició d'aquestes necessitats, com no a tots els hotelers i hoteleres que estan posant a disposició aquestes infraestructures i a Govern Balear per coordinar l'abrigo jurídic d'aquesta instal·lació. Com deia, des de benestar social són moltes les necessitats de cobrir. Una altra de les necessitats que anunciaven la setmana passada era la possibilitat de que hi hagués persones majors arreu del territori de Menorca que encara estiguessin sortint de fer la compra perquè no comptessin amb persones que li poguessin fer. En aquest sentit, els ajuntaments de la nostra illa, de manera coordinada, ja han estat fent una gran feina detectant a través dels serveis socials perfils d'aquesta necessitat, però tot i així s'han detectat arrel de les telefonades d'aquests darrers dies un total de 25 persones que viuen especialment fora dels cascs urbans i que tenen necessitats de diferents tipus, ja sigui de compra de medicaments o puntualment d'una compra de supermercat. En aquest sentit, s'ha acordat, de mà dels diferents ajuntaments, anar donant resposta a les necessitats que aquestes persones tinguin, ara que les tenim identificades, per tal d'aconseguir l'objectiu principal, major confinament, especialment d'aquells col·lectius més vulnerables entre els quals sabem que es troben les nostres persones majors. Per tant, que surtin el menys possible en el carrer, fins i tot no surtin ni per comprar medicaments ni per comprar aliments i poder-ho fer des de la col·laboració de l'administració pública o entitats de tercer sector. Per altra banda, un tema que ens ocupa també i preocupa és el desplegament dels protocols corresponents en el nivell de contingència que ens trobem ara dels nostres geriàtrics. Fins la setmana passada coneixíem la notícia de l'afecció pel coronavirus del geriàtric de Mercadal, tinguent a 12 persones afectades per aquesta malaltia i havent ja perdut pel camí una persona d'aquest geriàtric. En aquest sentit, seguim fent feina de la mà de l'Ajuntament, amb el Batla i el regidor competent, també de la gerència d'aquest geriàtric, per de la mà del mateix Orfila i Benestar Social donar la millor resposta a les necessitats de les persones que estan dins aquest geriàtric. Seguim a l'espera dels resultats dels tests dels treballadors d'aquest geriàtric que ja s'han efectuat, com es va dir que es faria. Per altra banda, també tenim un positiu, en aquest cas una treballadora de geriàtric de Ciutadella i, per tant, de la mateixa manera estem fent feina des de l'àrea de benestar social, coordinadament amb salut, en aquest cas en la valia i la regidoria de Ciutadella i la gerència d'aquest geriàtric per tal de donar la major atenció possible també a les persones que es troben en aquest geriàtric i en aquests moments es troben afectades per aquesta situació. Dit això, són moltes les necessitats que es donen o s'intenta donar cobertura des de l'àrea de benestar social, sapiguent que la màxima preocupació en aquests moments és contenir aquesta epidèmia i per tal d'evitar també que hi hagi persones que queden sense un panxó, igual que hem posat a disposició les targetes de beca menjador, a les quals feien referència i que s'han iniciat aquest dimecres passat, dia 1 d'abril, per tal que els nostres infants tinguin garantit aquest panxó que cobrien a través del servei educatiu. També hem intentat ampliar el que és el servei de catering que es feia des de l'empresa que es té baix de la Fundació de Persones amb Discapacitat. Com sabeu, el Social Catering, associat a la Fundació de Persones amb Discapacitat de Menorca, dins la qual hi ha totes les administracions
locals d'aquesta illa, els 8 ajuntaments, el Consell Insular i també 13 entitats diferents que abarquen tot el col·lectiu de persones amb discapacitat de Menorca. Tenim en actiu aquesta empresa que proveeix de menús a domicili i que ha ampliat el que és la seva possibilitat de donar menús i en aquests moments estem a 220 menús diaris de mitja que s'estan duent a domicili per tal d'evitar que les persones que tenen aquesta necessitat no la tinguin coberta. Per tant, anem abastint, com deia, en la mesura que puguem, totes les diferents derivades socials i sanitàries que es donen d'aquesta situació. Dit això, vull comentar, perquè crec que també és important, màxim quan avui es diari i tots els titulars dels diferents noticiaris i també de les ràdios xerren de les dades d'atur, de les colpidores dades d'atur, previsibles però no menys colpidores. Vull comentar que, si bé és cert que des del Consell Insular, de la mà dels ajuntaments i, com no, del govern balear, estem fent feina per donar resposta a la situació que ens ocupa a nivell sanitari com a prioritat, no és menys cert que també estem fent feina per posar mesures de manera coordinada entre totes les administracions a present i a futur per tal de donar resposta a la derivada social i econòmica que s'està donant i que es donarà en major nivell arrel d'aquesta crisi sanitària. En aquest sentit, entenem que la clau per donar una resposta eficient en aquestes necessitats socials i econòmiques que començam a tenir damunt la taula i que anaran en augment és la unitat. La unitat davant d'aquesta resposta. Tant la unitat de l'administració pública en tots els seus nivells com la unitat de l'administració pública amb el sector privat. Per això, en primer terme i passant en l'escenari més de caràcter social i econòmic, vull agrair sincerament a els agents socials de Menorca, a UGT, a Comissions Obreres, a CAEP, a PIME i també a la Cambra de Comerç i en el Cercle d'Economia per haver estat capaços, tots i totes, d'arribar a un gran acord que hem pogut transmetre a mode de comunicat a la ciutadania, en virtut del qual demanaven a l'Estat aquestes mesures socials i econòmiques que es derivaven des del decret d'estat d'alarma inicial poguessin ser ampliades també en aquesta segona aturada d'activitat que es va decretar des del passat diumenge. En aquest sentit, consideraven que era positiu que s'hagués donat aquesta segona aturada o una major ampliació de l'aturada de l'activitat econòmica, però que lògicament això tenia una derivada que s'havia de respondre des de lo privat, però sobretot també des de lo públic. I, per tant, demanaven que es pogués ampliar la possibilitat de fer aquests expedients de regulació de feina temporal, aquests ERTOs, també en aquelles activitats que no són essencials i que han estat reduïdes en aquesta segona remesa. En aquest sentit, agrair aquest gran acord com a agents socials i econòmics de SIA junt amb l'administració, un acord que crec que marca un punt d'inflexió important en les maneres de fer feina i, com no, agrair que aquesta petició hagi estat acollida pel Ministeri de Treball ja quan ahir va fer públic arrel de les pressions i del lideratge que ha tingut la nostra presidenta Francina Armengol, de la mà del conseller Iago Negruela, a través de taula de diàleg social, de fer també aquesta petició que fèiem des de Menorca en el govern central. El Ministeri de Treball, ahir que vespre, anunciava que faria una interpretació en relació a la possibilitat de que aquestes empreses de la segona durada d'activitat també poguessin acollir-se en aquests expedients de regulació de feina. En aquest sentit, és una notícia, sens dubte, positiva, perquè tot el teixit productiu, en el nostre cas de Menorca, que tant depenem de la nostra indústria, és cert que el turisme és molt important a la nostra illa, com també ho és el comerç, però som l'illa dins de la nostra comunitat que seguim mantinguent un puls industrial i que volem seguir mantinguent una vegada hagi passat aquesta crisi. Per tant, agrair que aquesta cobertura es faci extensiva a totes les capes socioeconòmiques, perdoneu, de la nostra illa, en el nostre cas, a través de lo que es diu la via de força major, és a dir, poder acreditar que aquesta aturada de l'activitat ha tingut una derivada important en l'activitat econòmica d'aquestes altres indústries o empreses i, per tant, s'han d'acollir en aquests expedients de regulació de feina. Dit això, aquesta ha estat una gran petició que ha estat acollida per part del Ministeri i que està coordinada a nivell de les administracions públiques i del sector privat, però seguim tenint peticions a nivell econòmic que arriben per part d'altres sectors. Una petició important ve per part de les diferents associacions de comerciants de la nostra illa que ens han demanat a totes les administracions, els diferents ajuntaments, també en el Consell Insular, que mirem d'intercedir entre els propietaris i
i els titulars dels comerços per poder denegociar les condicions de lloguer. L'activitat comercial està aturada, des del principi d'estat d'alarma. Les activitats comercials es podien acollir en aquests expedients de regulació de feina, però, lògicament, els titulars dels comerços havien de seguir fent front en els lloguers de les seves botigues o dels seus establiments. En aquest sentit, comentar que, com que ahir vam tenir videoconferència de presidents a nivell autonòmic, vaig poder traslladar aquesta petició a la presidenta, Armengol, que va acollir amb molt bons ulls i estan mirant que aquestes peticions puguin ser bé acollides a través de crèdit ISBAS, que ja s'han posat a disposició de petites i mitjanes empreses, o mirar d'estudiar qualsevol altre mecanisme. Dit això, vull dir que vull tenir també un agraïment cap a aquells propietaris d'aquests establiments que ja de motu propi estan flexibilitzant les condicions del seu lloguer cap als comerços sense que ningú els hi hagi demanat. Quan dic ningú, me refereix a ningú de l'administració pública. Gràcies per aquest gest, però l'administració pública també hi ha de ser escoltat i serà. Per tant, hem fet aquesta petició extensiva al govern balear per tal de que faci el respecte a el que estigui dins la seva competència o demani a l'estat el que correspongui. Per altra banda, i seguint en situació de caràcter econòmic, tenim un problema detectat des del principi d'aquesta situació d'estat d'alarma, que és el problema de l'estocatge de tot el que és el producte provinent del nostre sector primari, ja sigui de les cuites, ja sigui de la carn o ja sigui de la llet, que estava prevista per donar resposta a aquesta temporada turística. Estàvem preparant temporada turística, temporada alta a Menorca, i per tant hi havia molta producció que estava encaminada a cobrir aquestes necessitats. Per tal de donar resposta a això, el conseller Company està fent feina amb el sector per mirar de donar resposta en clau Illa. Des del govern balear, també de manera coordinada, s'ha posat ja en coneixement de les diferents illes com a competents en matèria d'agricultura i sector primari, que es posaran a disposició a fons d'Esfogaiba per tal de poder ajudar en aquests cercles i reconduir aquest estocatge. Són mesures que estem fent feina respecte a lo que és la situació imminent. Però, com deia antes, donant resposta a lo prioritari, que és salut i les necessitats socials que es deriven d'aquesta crisi sanitària, també donant resposta, no obstant, a la situació socioeconòmica que es deriva d'aquesta difícil crisi que estem vivint, i ho donam a present, però miram a futur. Com deia, les dades que avui s'anuncien en els diferents mitjans de comunicació en relació a aquests 4.880 aturats que tenim a Menorca dins el mes de març, tot i que, com deia antes, són previsibles, donades la situació, no deixen de ser colpidores i generen una gran incertesa. Una gran incertesa en els nostres ciutadans, a les nostres ciutadanes, que en aquests moments ja estan patint la duresa del que suposa tenir una situació incerta en relació a la salut, com per damunt haver de pensar que també tindran una situació incerta en el seu món laboral. A partir d'aquí, dir-los que l'administració està fent feina per estar al costat a nivell social i econòmic de tota la nostra ciutadania, de tot el nostre teixit productiu. I des de la Junta de Baldes, ahir, que també vam poder tenir una reunió com mantenim cada setmana, vam acordar una unitat de feina en matèria econòmica des de l'administració pública, que bàsicament consisteix en una línia única de feina i demanar una vegada més que se mos pugui deixar destinar la totalitat dels romanents que tenim acumulats, no només des del 2019, sinó la totalitat d'anys enrere fins ara, a necessitats de la nostra pròpia illa, que siguin decidides de manera coordinada entre ajuntaments i Consell Insular. Redirigir també els nostres pressupostos ordinaris del 2020 en aquestes necessitats i mirar de fer com un gran pla de recuperació en clau d'illa. En el mateix sentit, vaig tenir, com us he dit antes, també l'oportunitat de tenir la presidenta Armengol en conferència de presidents ahir, després d'aquesta Junta de Baldes, i també van convenir la necessitat, com ja ha anunciat ella mateixa i nosaltres li demanàvem des de Menorca, d'un pla de recuperació, un pla ambiciós que necessitarà la aportació de diferents administracions públiques, de fons que venguin de diferents orígens per tal de sortir d'una difícil situació que, sens dubte, tindrem a nivell econòmic. En aquest sentit, sumar-me a la iniciativa que ja té la presidenta Armengol de demanar a l'Estat que Balears i, concretament, Menorca també, sigui tractada d'una manera diferent a la resta de comunitats autònomes, donada el seu tret diferencial de la gran dependència que tenim en el turisme. En el moment en què sortirem de l'estat d'alarma, demanant que les mesures socials i econòmiques i fiscals que en aquests moments s'estan posant damunt la taula per cobrir el nostre teixit
productiu, entre ells el turístic, es puguin allargar un poc més per tal de que puguem sortir durant tot l'any d'aquesta difícil situació. A ningú li defuig, el sector turístic és el principal motor econòmic de la nostra economia i, per tant, en tant no arrenqui aquest, ens veurem en dificultats. Per tant, allargar el que són aquestes mesures és una primera bona petició, una primera bona mesura, però entretant, com dic, haurem de fer feina amb aquest gran pla i ambiciós pla de recuperació des de l'administració pública. Per altra banda, si dic que és important fer feina en l'administració pública, no és menys important seguir fent feina amb el sector privat, tal com hem fet feina des del principi d'aquest estat d'alarma i podíem concretar ahir amb aquest gran comunicat, aquesta unitat s'ha de mantenir. S'ha de mantenir per poder donar resposta a les diferents necessitats que tindrem que abordar en clau d'illa. I en aquest sentit estem fent feina per tal de mirar, de visualitzar tots els diferents possibles escenaris que es poden dibuixar quan s'aixequi aquest estat d'alarma, que com podeu imaginar són molts i de molt diferent tipus, i poder estar preparats pels mateixos. En aquest sentit, acabaria aquesta compareixença donant un missatge de molta fortalesa a tots els menorquins i menorquines. Fortalesa primer, per el que venia dient al principi d'aquesta intervenció, necessitem mantenir-nos forts, necessitem mantenir-nos confinats, encara que sigui dur per certs moments, però ho estem fent molt bé, de debò que ho estem fent molt bé. Entre l'esforç de tots i totes estem contingent aquesta malaltia. I un missatge de tranquil·litat: l'administració estarà sempre en el vostre costat. Són moments difícils. Sé que a vegades es tenen suspicàcies respecte a l'administració pública, ho puc entendre perfectament, però estem fent feina per tal de donar resposta a totes aquelles necessitats que tenim en aquests moments com a ciutadania i que tindrem en un moment posterior de manera conjunta. Si seguim fent feina com ho fem, units i unides, sortirem pres d'aquesta situació i ens sortirem reforçats. Per tant, seguim a la vostra disposició, tant des del Consell Insular com des dels 8 ajuntaments d'aquesta illa. Com no, també puc fer extensiu la mateixa posada a disposició en nom del nostre govern balear. Amb això acabaria en principi la meva compareixença i demanaria si hi ha qualque pregunta al respecte. Sembla ser que me diuen que de moment no n'hi ha cap. Només acabar amb una menció que no he fet al principi. Suposo que ningú li haurà sorprès. Avui he fet la compareixença des de casa. És la primera vegada que ho faig a Xines. Quan ja he dit en diverses ocasions, quan m'han entrevistat per demanar-me com estic duent aquest confinament, t'he explicat que el confinament estic combinant la meva presència en el Consell Insular amb la feina des de casa, per tal de mantenir la feina essencial i bàsica perquè els nostres ciutadans i ciutadanes estiguin coberts en tot moment amb aquestes necessitats que es derivin d'aquesta situació, presents i futures, i per tant l'administració fa feina al 100% i jo la primera, com la resta de companys d'equip de govern i d'altres administracions, però també intent mantenir al màxim aquest confinament, que igual que us demana vosaltres, intent aplicar-me a jo mateixa per contenir entre tots i totes aquesta malaltia i poder sortir-ne quan tantes. Moltes gràcies i bones tardes.